sobre una meditació guiada. Però abans volia parlar d'una cosa, i és que fa uns dies, crec que va ser divendres, una subscriptora que es diu Ivet em va enviar un correu electrònic al que hi ha a la capsa de descripció i em deia que hi ha un article d'adolescents.cat sortia això, perquè havien fet com un rànquing de 10 canals d'ASMR i m'havien inclòs. I clar, jo d'això no tenia ni idea, o sigui, em vaig assabentar perquè ella m'ho va dir i em vaig quedar bastant flipant. Adolescents.cat és una pàgina web que penja contingut pensat per adolescents i tal, i jo quan, no sé, fa uns quants anys pues, ho mirava molt i ara se'm fa super raro que jo surti en un dels articles. Us el deixaré a la capsa de descripció perquè a més es pot votar pel rànquing i tot això, però bueno, que realment es pot votar però no sense cap objectiu. Així que res, no sé, em va fer molta il·lusió i gràcies Ivet per avisar-me. I ara sí, començant amb el contingut del vídeo, començarem amb la meditació, que, o sigui, jo sóc una persona que ho he intentat diverses vegades, però mai m'ha anat molt bé la meditació, vull dir, no m'ha anat bé en el sentit que no sóc capaç d'estar 100% centrada en el que em diuen i que no se me'n vagi la ment a altres coses. Suposo que és pràctica, però és com que em frustra molt i ja no practico. Però bueno, us enviaré el link de la meditació, vale? Perquè ho he tret d'una pàgina web que, bueno, primer de tot he buscat meditacions en català i he trobat una pàgina web que es diu meditacionsencatalà.wordpress.com i en aquella pàgina hi ha un article de diverses meditacions i he entrat en una que, bueno, de la web de la Vilma Montoliu, que no havia sentit mai, i en la seva web té com posava meditacions personalitzades o així. Llavors li he donat i et donava un exemple i és aquest exemple el que m'he descarregat i el que us faré. Vull dir que no he fet jo aquesta meditació. Així que res, comencem i a veure si us va bé. Jo, si fos vosaltres, tancaria els ulls i aniria sentint només la veu. Així que comencem. Per començar, estira't o seu en un espai tranquil. Pot ser la teva habitació o allà on ho necessitis. Només has d'anar seguint el compte que t'explicaré. Voldria que et posessis les mans damunt de la panxa, just a la boca de l'estómac. I ara respirarem profundament i notaràs la respiració en aquest punt. Farem 5 respiracions profundes. Agafa l'aire pel nas, sent com puja per les fosses nasals i posa'l a la teva panxa. Ara deixa'l anar amb una mica de força per la boca i quan deixis anar l'aire, imagina't que et surten totes les preocupacions. Ara això ho hem de repetir 5 vegades, però que jo ho faré 3 perquè si no potser se us fa una mica pesat. Així que ara torna a agafar aire pel nas. Sent com puja per les fosses nasals. Nota com se t'infla la panxa i ara deixa-la anar.
infla la panxa i ara deixa-la anar amb força per la boca. Molt bé. Ara ja has connectat amb la teva respiració. Anem a relaxar el teu cos perquè et sentis tranquil, tranquil·la i en pau. Ara voldria que prestis atenció al teu cuir cabellut. Sent com es relaxa i pesa cada vegada més. Sent tot el pes del teu cap i com el coixí te'l subjecta. Tot el teu cabell està suaument en el llit. Concentra't en les teves parpelles, com tanquen els ulls suaument i et reconforten i donen foscor per poder dormir. Pesen i pesen cada vegada més. Els orificis del nas es relaxen i les galtes. Ves sentint com la mandíbula es va afluixant suaument i la llengua es reconforta. Relaxa els llavis. Ara ves baixant aquesta sensació cap al coll. Totes les tensions del dia van marxant a poc a poc. Les vas desprenent i abandonant el llit. Les teves espatlles s'obren i estan còmodes al llit i pesen cada vegada més. Ara ens concentrem en l'esquena. Vas sentint com cada vèrtebra s'obre i el llit l'acull amb amor i ganes. Des de la part baixa del cap fins al cul. Ves passant aquesta sensació de relaxació una a una, cada centímetre de la teva esquena. Molt bé, ara sentirem els braços, els antebraços, els canells, les mans i els ditets de les mans. Sent que es relaxen cada vegada més i més i més. Pesen molt damunt del llit. Notes com el pit es relaxa i la teva relaxació la teva respiració és cada cop més lenta. Les costelles no pressionen ni estrenyen i estàs relaxat i tranquil. La boca de l'estómac s'obre i et permet respirar còmodament. Tens tot el tronc molt relaxat, pesat i tranquil. Ara també sents com els malucs es recolzen al llit. Et pesen les cuixes, els genolls, els bessons i els turmells. I els peus que han estat aguantant tot el dia se senten molt descansats. Ara m'agradaria que el sostre de la teva habitació veiessis una finestra molt gran. Aquesta finestra s'obre i comença a caure una llum daurada, preciosa. Sembla or líquid i és molt bonica de veure. Aquesta llum et banya i la vas notant suaument sobre el teu cos. Cada vegada et sents més daurada. Notes una gran força de convicció. Aquesta finestra també s'emporta coses i a mesura que et vas tornant més daurada, les teves preocupacions i dubtes també van marxant per la finestra. Ara, imagina't en un bosc molt bonic. Estàs en plena natura i et sents contenta i feliç d'estar aquí. Passeges calmadament i arribes a una casa. És una casa com la que t'agradaria tenir. Tot està exactament com tu vols. És bonica i gran i té un jardí preciós amb un hort. Quan entris a la casa et veuràs a tu mateixa d'aquí uns anys
tal com t'agradaria estar, rodejada de les persones que t'estimen i fent una feina superxula que et motiva i et fa feliç. Entres a casa teva i com et sents? T'agrada molt tot el que veus i et presentes al teu jo del futur. Li expliques qui ets ara al present. Ella està molt feliç de veure't i et saluda efusivament. Agafeu les jaquetes i sortiu al bosc per fer una volta. T'agrada molt sentir-la al costat. T'adones de lo agradable que és la teva pròpia companyia. I passegeu una estoneta. Quan es comença a fer fosc, penses que potser hauries de tornar i li dius adeu, contenta per tot el que t'ha ensenyat. Estàs tranquil·la perquè veus que en el futur estàs feliç, plena i t'estimes. Quan fas el camí de tornada, reflexiones feliç per tot el que has après i tens moltes forces per continuar millorant i estant bé amb totes les coses que fas. Ara et tornes a veure estirada al llit sota la finestra daurada. I ara ja pots anar obrint els ulls a la vegada que tornes cap aquí i vas movent totes les teves articulacions a poc, els peus, les mans, i a poc vas tornant a la vida real. Bueno, no sé a vosaltres, però a mi només de llegir aquesta meditació ja m'ha relaxat molt. Així que espero haver fet aquest efecte amb vosaltres, de veritat. I us deixaré a la descripció el PDF, o sigui el link per anar d'on jo l'he tret. L'he escurçat una mica, he tret algunes parts i ho dic per si ho mireu i hi ha parts que jo no he dit. Així que res, espero que hagueu disfrutat molt d'aquest vídeo, que us hagi relaxat i de veritat que gràcies per veure els meus vídeos i per recolzar-me sempre, perquè sempre tinc comentaris molt bons i és genial que, no sé, de veritat com conèixer-vos, perquè ja us conec a molts a vosaltres i que em doneu idees i no sé, moltes gràcies. Així que res, espero que descanseu molt, que dormiu molt bé. Bona nit.